Es restauraran els fragments del mosaic trobats en el carrer del Socors de Ciutadella l'any 2009, gràcies a l'aprovació d'una subvenció del Consell Insular de Menorca. Durant la passada Junta de Govern es va aprovar la subvenció de 9.300 euros per la restauració dels fragments del mosaic. Recordem que aquesta troballa fortuïta va ser deguda a la realització d'una síquia encarregada per l'empresa GS Endesa. Posteriorment es va realitzar una excavació d'urgència que en va suposar l'aparició de 2 nous fragments i, a petició dels promotors, s'autoritzà l'excavació de la zona contigua, on van aparèixer 4 fragments més. Pels indicis i les restes de l'excavació, segons els arqueòlegs, es podria tractar d'un mosaic de l'època paleocristiana. Els fragments del mosaic es van trobar en un mal estat de conservació, importants esquerdes, sobretot en els fragments de majors dimensions, àrees descohesionades en la presència de zones buides o llacunes i zones d'alta porositat que formen una degradació de l'entramat de les tessel·les, les peces que componen el mosaic. Els restauradors van proposar una intervenció d'urgència. La proposta de la restauració dels fragments de mosaic apareguts consistiria en traspassar-los a un nou suport lleuger i fer-ne la restauració integral i una presentació i valorar les peces per al públic visitant del Museu de Ciutadella.